Carrer Major, la proximitat del Camp de Tarragona. Doncs sí, aquests propers minuts de programa. Parlem de la importància del reaprofitament dels recursos i el paper que juga el sector químic, la indústria, en implicar-se en aquestes polítiques d'estalvi energètic i cura del medi ambient. I és que més del 80% de les aigües residuals urbanes de la ciutat de Tarragona no reutilitzen i van a parar als rius i als mars. Doncs bé, gràcies a la implicació, gràcies a la innovació del sector químic, podem parlar ara d'aigua reciclada. Aquesta proposta consisteix en reutilitzar l'aigua residual de les ciutats, tot creant una nova opció d'economia circular. I atenció, perquè aquesta acció aconsegueix reduir fins al 60% les necessitats actuals d'aigua dolça, cosa que és una bona notícia. En aquest sentit, el percentatge de consum d'aigua regenerada respecte al consum total per part de les empreses químiques tarragonines va creixent any rere any, o almenys aquesta és una de les conclusions a les que podem arribar només amb aquesta explicació que els acabem de fer. Adrià Recasens, bona tarda. És d'aquesta manera o no? Bona tarda. Doncs és com dius, es tracta precisament d'aquest compromís, aquesta implicació que fan les empreses que formen part de l'AECUT, l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona, gràcies a aquesta tasca de la planta depuradora d'Aitassa que avui ens venen a acompanyar, que és l'empresa d'aigües industrials de Tarragona, que va engegar aquest projecte de forma pionera al món ja fa uns quants anys. I per donar-nos més detalls, avui hem convidat i saludem el seu director, el Daniel Montserrat. Bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, quin és el volum d'aigua que consumeixen les empreses químiques de Tarragona i per quins usos la fan servir, perquè ens fem una idea? Bueno, la indústria química de Tarragona consumeix entre uns 30 i uns 40 hectòmetres cúbics a l'any. Els usos que bàsicament li donen és per torres de refrigeració, el que també hi ha altres usos industrials, com poden ser per calderes o altres processos industrials que tenen les mateixes indústries. Realment, per al que és la part de producte, contràriament al que algú pugui pensar, doncs és menor aquest ús. Uh-huh. Quants anys fa que des d'Aitassa proporcioneu l'aigua a les empreses químiques? Bueno, Aitassa va néixer l'any 65 amb la finalitat de donar el servei de captació i distribució d'aigua a la indústria que en aquell moment s'estava implantant en el territori. Aleshores, Aitassa ja des dels inicis va néixer amb la necessitat de gestionar sosteniblement el territori. Per què? Perquè l'aigua es buscava en pous. Aleshores, sempre ha sigut una búsqueda constant d'aquesta sostenibilitat de cara als nostres accionistes, que són els nostres clients, que és la indústria petroquímica de Tarragona. I ara ja des de fa un grapat d'anys el que feu és reaprofitar l'aigua, no?, per abastir aquestes empreses químiques. No sé quants anys fa que ja feu aquesta depuració d'aigua reutilitzable i quina importància en té. Bé, aquest projecte es va posar en funcionament a l'octubre de l'any 2012, és a dir, ja portem 7 anys. I de forma pionera, com dèiem. I és un projecte referent a nivell mundial, és a dir, dintre del món de l'aigua, la nostra planta és coneguda dintre del món de l'aigua i en el seu dia va ser, no sé si innovadora, però va ser força pionera en el sentit de que tal qual es va dissenyar i els usos al que es va destinar, doncs no n'hi havia cap altre igual en el món. Quin seria el recorregut, perquè ens fem una idea, des de que es capta l'aigua, es depura, es torna a les empreses? Doncs bueno, tot això, aquest és un projecte que va promoure l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, en el qual el que va fer va dir quina aigua disposem en el territori per poder ser susceptible de regenerar. En aquest cas, doncs, hi ha la depuradora de Tarragona i hi ha la depuradora de Vilaseca. Aleshores, aquest projecte es va basar en agafar l'aigua de la depuradora de Tarragona, l'aigua de la depuradora de Vilaseca, portar-la en unes instal·lacions i a partir d'aquí regenerar-la en 7 passos. Una vegada regenerada, amb una xarxa de distribució pròpia d'Aitassa, la portem a les indústries perquè la reutilitzin. Mm-hmm. Senyor Montserrat, costa creure-s'ho això per part de les indústries? Costa de que s'hi involucrin, que hi apostin per aquesta reutilització de l'aigua? En aquests anys que vostès porten treballant-hi en la trajectòria, suposo que també han aconseguit que aquells que no hi creien tant, al final se n'hagin fet còmplices.
A veure, aquí sempre costa arrencar un projecte. Aleshores, pensem que des de que es va sol·licitar la primera concessió per part de la indústria fins que es va donar, va haver-hi un canvi normatiu pel camí, que va establir quins eren les regles de joc. Aleshores, la incertesa amb les regles de joc a la indústria química i a totes les indústries doncs no li agrada. Ara bé, sí que és veritat perdó, que la indústria ha apostat i està apostant moltíssim per la reutilització dintre de casa seva. És a dir, tots ells tenen uns plans de sostenibilitat i una de les potes d'aquesta sostenibilitat és el recurs de l'aigua i gestionar-lo de la millor forma possible. Ara ho dèiem nosaltres amb aquestes dades, no? Pel simple fet de que es pugui reutilitzar aquesta aigua que ja havia tingut un ús i que, per tant, no calgui explotar aquests recursos naturals d'aigua dolça, amb la xifra que dèiem de reduir fins al 60% les necessitats actuals d'aquest recurs hídric, això ja és una molt bona notícia. És una dada que va en creixement a mesura que passen els anys? Sí, totalment. És a dir, nosaltres el primer any vam fer, el 2012 el descarto perquè va ser poc, però el primer any vam fer poc més d'un hectòmetre cúbic i aquest any acabarem amb més de 5. Per tant, hi ha un creixement lineal i si en poguéssim fer més, més que en consumirien. A curt termini, quina seria la fita? La il·lusió, vaja, el fet de que poguéssim donar la notícia de que s'ha aconseguit doncs frenar aquest consum de l'aigua dolça. A veure, aquest projecte va néixer amb la idea de que el territori estava creixent i les indústries químiques tenen una concessió amb el Consorci d'Aigües de Tarragona. Aleshores, la indústria química va apostar en el seu dia d'alliberar aquesta concessió, que no és fàcil, perquè el territori pogués créixer. Però també van apostar per un projecte, com hem dit abans, pioner, i que no hi ha cap planta que puguis dir això funciona. Aleshores, jo et diria que el valor dels 5 hectòmetres cúbics ja està consolidat i nosaltres tenim un objectiu molt proper d'arribar al 25% de l'aigua que utilitza la indústria química sigui reutilitzada o regenerada. Quan parla d'aquesta regeneració d'aigua, de deixar d'utilitzar, de doncs, aturar aquestes concessions d'aigua, podem fer referència també a l'embassament del Gaià, del Catllà, que és propietat de Repsol? Bé, jo aquí no puc parlar en nom de Repsol, perquè és una concessió que té l'empresa Repsol, però sé que Repsol, per exemple, és un dels màxims consumidors d'aigua regenerada. És un tema que segurament ells estaran analitzant de substituir una aigua per l'altra. Ara explicava que vostès agafen l'aigua de les depuradores i després tenen 7 passos més. Vol dir que aquesta aigua, les depuradores, encara no és apta per utilitzar-se a les químiques? O quins altres passos són necessaris perquè aquesta aigua pugui ser utilitzada? Bé, clar, cada entitat dintre del món de la gestió de l'aigua, i en aquest cas les depuradores, tenen una normativa. La normativa de que li aplica una depuradora, l'aigua que ja li permet abocar-la al mar, en aquest cas, doncs té unes qualitats que encara no compleixen la qualitat per ser utilitzada ni tan sols en el que fem nosaltres, la reutilització a nivell industrial. Per tant, és aquí on va néixer el projecte de fer aquesta planta per poder fer el tractament possible per utilitzar-ho. I això sempre basat en la normativa corresponent, i la depuradora en té una altra per permetre el seu abocament al mar. Uh-huh. Ara ens comentava que enguany se tancarà en aquests 5 hectòmetres cúbics. De què depèn d'aquesta xifra s'incrementi o no? Bé, a dia d'avui quasi que estem arribant al límit de la capacitat del planta, per tant és un tema d'optimitzar els processos que tenim, però també és veritat que estem ja treballant amb la fase segona de la planta que ens podrà o ens permetrà o ens ha de permetre arribar a quasi 9 hectòmetres cúbics de disponibilitat d'aigua.
En el transcurs d'aquests anys, quin ha sigut el percentatge d'evolució? No sé si cada any més o sempre s'han mantingut unes xifres més o menys estables i no sé si en aquest sentit la tecnologia també ha tingut a veure. El creixement de la reutilització ha sigut lineal. Des del primer hectòmetre que vam tenir fins al 5 que portem o més de 5 que tenim a dia d'avui, ha sigut lineal. I en quant a la tecnologia, sí que és veritat que nosaltres tenim una planta amb una tecnologia puntera, tenim una osmosis inversa d'última generació, però el que és de destacar és que quin és, dintre del món de l'aigua, quina és la qualitat que tu vols i a partir d'aquí a dia d'avui ja existeix la tecnologia necessària per arribar amb aquesta qualitat. Després ja veurem quin és el cost, però això a dia d'avui ja existeix. En el nostre cas es va establir quina era la qualitat que volia la indústria i es va dissenyar una planta i la veritat és que la qualitat que dona aquesta planta és molt bona i un altre aspecte molt, molt important és que és una robustesa molt important. Això ens va anar molt bé per la pregunta que m'han fet abans referent en el sentit de la confiança que podia tenir la indústria amb aquesta aigua. El fet de que és un projecte que és prou robust i dona les garanties tant en qualitat com en quantitat ha fet que la indústria química hi cregui en el projecte, no en sostenibilitat, que ja hi creu de fa anys, però sí en el projecte. Està molt bé que la indústria hi cregui, se'l faci seu i aquestes xifres vagin augmentant de mica en mica, però i a la llarga la societat, el paper que tenim com a ciutadans, hi jugarà alguna cosa en aquesta reutilització de l'aigua? Vostès que ja porten doncs, un temps fent-ho. Jo crec que el futur és la reutilització. És a dir, jo sempre parlo de que el quilòmetre zero, que és molt difícil, però hem de buscar el recurs on autosuficiència, potser, pràcticament, podríem arribar a dir? És el que hem de buscar. I hem d'apostar per la reutilització. Això què vol dir? Que a vegades haurem de pensar que l'aigua és més cara del que l'estem pagant. I dic en general. Com seran les nostres llars del futur? Si ho fem a escala, si utilitzéssim el mateix mètode que utilitzen vostès per tal de poder reaprofitar totes aquestes aigües. Bueno, al final es tracta de desenvolupar o dissenyar la tecnologia domèstica corresponent per poder fer tot això. Cada dia d'avui, en part, ja hi és, ja existeix. Però bueno, jo aquí a nivell domèstic no vull entrar, jo ens dediquem més a nivell industrial, però s'haurà d'aplicar el mateix model a nivell domèstic, entenc jo. I canviar els hàbits, que això sempre és més complicat. Un cop reutilitzeu aquesta aigua, com es reparteix a les empreses químiques? Perquè no sé si totes utilitzen el mateix volum o... A veure, quan vam fer aquest projecte, al final el que es va dir és establim un repartiment proporcional al consum que té cada una de les empreses. Uh-huh. Bàsicament perquè al final el que també es buscava era substituir l'aigua del consorci respecte a aquesta. Per tant, havia de ser més o menys proporcional. En els següents anys, suposo que aquests percentatges que hem anat parlant aniran incrementant, aniran millorant. No sé si en aquest sentit les empreses, també pel volum d'empreses que vagin creixent dintre de l'Associació d'Empreses Químiques, això influirà també d'alguna manera? Bé, suposo que contra més empreses, no? més aigua se necessitarà. A veure si és veritat que hi ha més empreses, això és el primer, i si hi ha més empreses, nosaltres intentarem donar-los aigua regenerada perquè la reutilitzin. També és veritat que, com he comentat abans, nosaltres tenim un objectiu del 2025 tenir el 25% de l'aigua regenerada o reutilitzar el 25%. Estem treballant en dos sentits, un, en ampliar la planta actual, però també estem pensant en una reutilització industrial a dia d'avui. Val? Aleshores, jo crec que si ens hi posem, no sé si el 2025, però més endavant podrem parlar d'un percentatge bastant més alt que aquest. Adrià, escolta, aquí a l'estudi amb el senyor Daniel Montserrat, que és el màxim responsable, el director de l'empresa d'aigües industrials de Tarragona, i tens un altre convidat que ens anirà d'allò més bé perquè en aquest mateix terreny de la reutilització de l'aigua
puguem conèixer altres vessants, no? Explica'ns, de qui es tracta. Doncs si volíem complementar, coneixent una mica més sobre el cicle integral de l'aigua, no? I la tasca que fan les depuradores a la nostra ciutat. Segurament que tu, Edu, recordaràs, no? Quan érem petits, tots aquells dibuixos, aquelles vinyetes que ens ensenyaven del núvol, quan cau la pluja, que cau el riu, quan es recull. Doncs avui volem saludar precisament l'Ivan Fraga, responsable de l'àrea de depuració de Matxa. Bona tarda, benvingut. Quin és aquest procediment, aquest recorregut, fins que l'aigua arriba a les nostres cases? Bé, inicialment l'aigua es capta del medi. Sí? Aquesta captació pot ser una captació superficial, que pot ser aigua dels llacs i fins i tot del mar, com molt bé ha dit el meu company, que l'aigua es capta, es pot tractar i es pot dessalar l'aigua i es pot portar fins als nostres llacs. O la captació pot ser dels aqüífers, i que és una aigua igualment bona i que arriba fins als nostres llars a través d'una xarxa de distribució, a través d'uns dipòsits i posteriorment a través d'una xarxa de distribució que arriba fins als nostres llars. Uh-huh. I parlem de cicle perquè tot torna a començar. Un cop la captem, després la tornem a abocar al mar. Exactament. Aquesta aigua que nosaltres hem utilitzat a les nostres cases per diversos usos... Per diversos usos, aquesta aigua és recollida en el clavegram i transportada fins a les depuradores. A les depuradores aquesta aigua s'ha de tractar perquè si no es tractés afectaria molt negativament al medi ambient. Sí, crearia eutrofització i bueno, moririen molts peixos i afectaria molt negativament al medi ambient. Per tant, nosaltres el que fem és tractar aquesta aigua i la retornem al medi en condicions òptimes. Retornar al medi o, en el cas que ens ocupa la ciutat de Tarragona, la portem fins al món terciari i la podem reutilitzar. Uh-huh. I tota l'aigua es pot reutilitzar, depurar? Tota l'aigua es pot tractar? O hi hauria alguna aigua que això ja no hi ha res a fer? No, sí. O sigui, tota l'aigua es pot tractar. És a dir, les depuradores urbanes poden tractar les aigües urbanes. Les depuradores industrials poden tractar les aigües industrials. Les tecnologies són diferents. Però al final existeix la tecnologia per tot tipus d'aigua convertir-la en aigua apta, tant per retornar al medi com per fer-la servir per diversos usos. El que no podríem fer seria, per exemple, d'una depuradora industrial, després que aquesta aigua reutilitzar-la en un àmbit domèstic, o d'una aigua que ha passat per uns processos, els que sigui, acabar fent, utilitzar-la per cuinar. Aquí segurament que ja entraríem amb alguns interrogants. L'aigua urbana a dia d'avui es pot utilitzar directament perquè hi ha una llei que ho prohibeix. L'aigua s'ha de naturalitzar, sí? Naturalitzar és agafem i tractem aquesta aigua, la tornem a portar al riu i des del riu la tornem a captar. D'acord? A les aigües de Barcelona diuen que han passat per dos o tres ronyons quan les consumeixen. Les aigües industrials, desconec una mica quina tipologia d'aigües industrials tenen i quin tractament haurien de seguir. Ostres, jo tenia entès que les plantes depuradores depuraven l'aigua, però molta d'aquesta aigua que depuraven, aleshores amb col·lectors, arribava i entrava al mar, al col·lector, i es llançava al mig del mar. Sí, això ho tenia entès pel meu entorn, eh? Sí. La majoria de depuradores aboquen l'aigua al mar o al medi, o sigui, tant sigui rius com sigui mar. En situacions d'estrès hídric, aquesta aigua es podria reutilitzar per ús de... De fet, als Estats Units ja està passant això. Mm. Una de les importàncies de la vostra tasca és la qualitat, no?, de l'aigua que arriba a les nostres aixetes, que a vegades hi ha gent que potser en dubta d'aquesta qualitat. No, la qualitat de l'aigua que arriba a l'aixeta està molt ben definida i, o sigui, està regulada per una normativa molt específica i l'aigua que s'agafa, tant sigui d'aigües superficials, en el cas del que ens ocupa del Camp de Tarragona, prové del Delta de l'Ebre, el Consorci d'Aigües de Tarragona la distribueix pels diferents municipis. En el nostre cas, aquí a Tarragona, porta l'aigua fins als dipòsits de capçalera i des d'aquests dipòsits de capçalera, nosaltres, EMATSA, Empresa Municipal d'Aigües de Tarragona, la distribuïm pels diferents municipis de la ciutat, per diferents cases de la ciutat. Ja per acabar, quina seria la major dificultat amb les que us trobeu a les depuradores i, aprofitant, quin consell podem donar a la gent de casa? Bé, a les depuradores el principal problema que ens trobem són les tovalloletes.
a dia d'avui, potser ja deixa de tindre aquest hàbit, però encara continua molt arrelat, és de tirar les tovalloletes pel vàter. Uh-huh. Això a nosaltres ens suposa uns greuges molt importants, perquè aquestes tovalloletes creen com uns conglomerats que obturen les bombes, obturen els col·lectors, aquestes obturacions poden provocar abocaments d'aigua residual al medi, directa, crua, sense tractar, i a part d'això ens suposa uns costos econòmics molt elevats. Caram, les tovalloletes, Adrià? L'altre dia m'ho deien. Hem de ser més curosos. Uns companys de la brigada municipal, em vaig trobar allí fent un cafè a l'hora d'esmorzar, hem hagut d'obrir tot unes canonades de les clavegueres perquè s'havien llançat un munt d'aquestes tovalloletes humides i havien acabat taponant-ho tot. Vaja, que les tovalloletes van encara més enllà i arriben a la depuradora causant-ne aquests danys i alhora no depurant de la manera correcta aquesta aigua. N'hem de ser tots una miqueta més conscients d'això també, més enllà de no malbaratar l'aigua, com comentàvem. Daniel Montserrat, director d'Aitassa, Aigües Industrials de Tarragona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta en directe a Carrer Major, el programa de Ràdios del Camp de Tarragona. Gràcies a vosaltres per deixar-nos explicar la nostra experiència. I Ivan Fraga, responsable de l'àrea de depuració de Matsa, també moltíssimes gràcies i fins la propera, seguirem els seus consells. Bé, moltes gràcies a vosaltres. Adrià Requesens, ens ha quedat claríssim, així que mira, anirem fent pedagogia nosaltres també. Ara li preguntarem a l'Ariana a veure si mai ha llançat una tovalloleta pel vàter. Fins ara, Adrià! Fins ara.